Mai va ser el típic conte de donzelles rescatades pels seus prínceps blaus. No tot sempre surt com tu t'esperes, no, el món real. Si tu volguessis ser una mica més vella, jo deixaria la bèstia a part. Però ni tu ni jo seguim les normes de la gent normal. Hola, avui toquem el Canet Rock, bueno, avui no, demà, demà toquem el Canet Rock, avui fem les proves de so i... Fem per l'aire. Tenim a Josep Maria Mainart, que també participarà al Canet Rock aquest any. Sí, som col·legues aquest any, sí. Es presenta bé aquest any? Es presenta molt bé, de moment, sembla ser que estarà ple, com l'any passat, això és una bona alegria, vol dir que la gent l'any passat s'ho va passar bé. I això que no hi éreu vosaltres, imagina't, si haguéssim. I aquest any amb vosaltres, amb els catarres, això explotarà. A tope. Molt bé, doncs moltes gràcies, eh? Saluda, hola, com anem? Tenim aquí Elèctrica d'Arma, que també comparteixen el Canet Rock amb nosaltres. I això, no, vosaltres vau tocar el primer Canet Rock, no? Bueno, l'original. Exacte, bueno, de fet hem tocat a tot. A tot, no? El primer, el segon, el tercer, el 75, 76, 77, i ara el 2014 i el 2015, bueno, de tot, eh? Mítics, mítics, una llegenda. Avui estarem en Benlloc. A Benlloc, a Benlloc, a Benlloc. Benlloc, es fan el Feixlloc. Estem aquí, el Feixlloc. Feixlloc! Aquest any anem rendit la zona, es fan un camp de futbol. Avui toquem al castell de Miravet. Ara fa molt vent, fa molt garbí, ara. Però a la nit no farà vent, perquè aquest garbí és perquè amb el sol, quan escalfa a Lleida, fa que l'aire de Lleida pugi i hagi d'entrar aire del mar cap a la plana del Segrià. I llavors, si és aquest vent de garbí a la nit, com que no escalfarà l'aire a Lleida, no passarà aire. Coves, és molt preciós, i jo estic aquí penjat i estic cagat de por. Sí. Què feu? Millor. Confeti, carinyo. Confeti. No n'ha quedat ni un. Confeti. Molt bé. Fes-hi això. Més fort. Més fort. Hola amics, estem a Igualada, la Nòlia. Aquest lloc meravellós. Hola família, avui estem al Vendrell. Vendrell. A on? Al Vendrell. Mira, va. Lleire. Hola família, estem a Sant Just d'Esvern. I el tema del temps està així una mica ennuvolat. O sigui que tenim els nostres dubtes de que podem arribar fins i tot a provar. Estan caient gotetes. Pati una mica, a veure si para, es despeja una mica. Avui és l'aniversari de l'Arnau, que em fa 18. I és aquí, llogurint. Quants fas? 31. Ai, bienvenido al club de la tercera edat. Sí, el club de 30, no? Jo també faig 18 anys. No, tu ja has fet 18. No, Marta, no ensenya la previsió. Està molt fina la cosa.
Jo només veig colors aquí, és com una rave, no acabo d'entendre. Però igual ho esquivem una mica, si es fa primet aquí. Ah, això vol dir el vermell que plou? Sí, el vermell és el que plou més. Aquí sota hi ha la Laia. Hola! Sí que al final la bateria sota un plàstic. Quin drama. No, és divertit. Sí, molt. Avui és l'aniversari de l'Arnau. Ha sabut? Moltes felicitats. Moltes felicitats. Mai serem modèlics o exemplars, però serem autèntics.